La moda per totes les ocasions d'Ángeles Morales, moda dona, ens porta Amigo Gar, moda home-dona. La moda vaporosa de Celi, i ara donem pas a Gus. Greetings, loved ones. Let's take a journey. Amb components florals de Marta Major Flors. Vestim amb clamor els nostres peus gràcies a Calçats Montner i abans de donar pas a la fantàstica orquestra que tenim de joves talents i donar una mica de temps perquè els nostres models amb aquests cossos esculturals, que no tenen res a envejar a les passarel·les de gran renom. D'aquí uns anys donaran molt a parlar, donarem temps que es canviïn i abans de donar-los pas, com deia, Soul 16, volia agrair també a Àlex i a Núria, la violinista i el guitarra que han començat i han inaugurat la nostra passarel·la, que no volia deixar passar l'ocasió de felicitar-los. Gràcies i us deixo amb Soul 16. Moltes gràcies, Soul 16. Un veritable plaer escoltar-los. Aquestes veus tan joves i amb aquest talent ja tan potent. Bueno, què us sembla si continuem una mica, oi? Farem una miqueta més de moda. Us està agradant, que sí? Està molt bé, oi? Doncs penso que ja estan preparats. Gus, estan preparats ja? Sí? Doncs vinga, donem pas. Gus. Què us deia, Seducció, moviment, electricitat, energia, alegria, força. És un plaer veure-les ballar. Ens han donat temps que es canviessin els nostres models i continuem amb Amigo Gar, moda home-dona. Un gentleman molt modern i elegants que donen pas a Ángeles Morales, moda dona. Per compromisos i celebracions, Ángeles Morales, moda dona, que necessiten una mica de temps per canviar-se i farem temps escoltant les magnífiques veus de Soul 16. I ara veurem un canvi de look en 5 minuts, com la Laura Medina, estilista, ens farà un canvi de look espectacular. La Laura Medina treballa fent canvis d'estilisme en moda a les núvies a nivell nacional. Posarem música. Veureu com treballa una estilista en 5 minuts. Vull dir que teniu el millor del millor, no cal anar fora, ho teniu tot aquí. Què us sembla si iniciem ja el tercer bloc i últim? Estan preparats els nostres models? Doncs donem pas a Amigo Gar, moda home i dona. Moda per somiar d'Amigo Gar, moda home-dona. Continuem amb Ángeles Morales, moda dona. Dissenys preciosos per dies especials i importants. Continuem amb Modimel. A l'Ara Barcelona, Agència d'Assegurances Generali, a Deja Vu Brands, que han creat essències en l'ambient. Segur que heu olorat de tant en tant una flaire. Aquesta flaire era flor de loto. Això era per relaxar-nos. A Sant Feliu Comunicació, que ens ha donat suport perquè els comerços s'expressessin. A Flash Mòbil, que s'ha encarregat de facilitar les comunicacions. Al gimnàs Sant Feliu Fitness Club, que treballen dur per mantenir-nos en forma i aquests cossos esculturals ho demostren. A PT System per informatitzar les nostres vides. Gràcies. I a Construccions Bernal Cambon per donar-nos suport sense dubtar-ho un moment. A tots ells, moltes gràcies. Aquesta iniciativa no hauria estat possible sense el suport econòmic del Consorci. A més de reconèixer l'esforç i implicació d'aquest projecte per part de les persones que hi treballen. No ens oblidarem de l'estaf i totes les persones del backstage, perquè encara que vosaltres veieu davant, a darrere hi ha moltíssima gent treballant i fent-ho tot correcorrents. Joan Povedano, per fer que les xarxes socials s'estigui parlant cada dia de fer moda. Albert Bonet i Miguel Ángel Tavera, encarregats de gravar tot el que està passant avui aquí, que ho veurem un altre dia. En definitiva, perquè sempre hi ha algú que et deixes i després te'n penedeixes, a totes aquelles persones que han contribuït d'alguna manera a fer que això fos possible.
Aquesta iniciativa de la desfilada de moda de Sant Feliu de Llobregat no hauria vist la llum sense el factor més important, els comerços. Els comerços que avui ens regalen una petita mostra del millor de si mateixos i ja heu vist que és molt àmplia l'oferta que tenen. Quan vam començar aquest camí no sabíem quants comerços s'afegirien i apostaríem per la volta de la desfilada, però no per falta d'il·lusió ni professionalitat, sinó que els mals temps que estem vivint el comerç fa que encara sigui més admirable que hagin apostat perquè avui estiguin aquí i hagin sabut veure aquesta desfilada com un canal directe de comunicació amb els ciutadans de Sant Feliu. Gràcies de veritat pel vostre esforç personal, econòmic i comprensió amb els que hem produït aquest esdeveniment. I ells són, per ordre alfabètic, Ángeles Morales Moda Dona, Álvaro Martín Perruquers, amb la col·laboració d'Eva Arellano, responsables del meu maquillatge, Calçats Monet, Celi Complements, Figueres Perruquers, especialment Eli Albert, responsables del meu recollit, a Flors i Jardins Marc Lluí, August Gus, no em vull deixar ningú, a Laura Medina, estilista, Major Joiers, Marta Major Flors, Migogar, Moda Home Dona i Modimel. Un fort aplaudiment per tots ells. Són els comerços que teniu al voltant, que no us cal anar enlloc més, ja heu vist que teniu de tot, per tots, per tothom. Però si hi ha algú que donarem les gràcies cada matí al despertar, és a vosaltres, els ciutadans que segueixen confiant en el comerç de proximitat. Gràcies a vosaltres podem obrir les persianes cada dia. Cal que una ciutat com Sant Feliu tingui un comerç competent, professional, proper i de confiança. I només així els ciutadans i ciutadanes viuran en un entorn actiu i amb tots els serveis. Moltíssimes gràcies. I a continuació vull donar la paraula a Maria Cinta Dauder Llopart, que és la vicepresidenta primera del Consorci de Comerç de Botigues. Hola, bona nit a tothom. 14. Bona nit a tothom. De ben segur, Maria Cinta. Moltes gràcies. I després d'aquest emotiu moment, continuem. Ens queden encara un parell de sorpresetes. Continuem amb Cansats Montner, que ens deleidaran. Que començaran a sortir els models i us vull escoltar aplaudir perquè ho han fet molt i molt bé.